Avui és el Dia Internacional de la No Violència. Es celebra el naixement de Mahatma Gandhi. Fa 3 anys hi havia gent disposada a fer un bany de sang a Catalunya sobre un moviment del tot no violent. I seguirem part del recorregut que proposa Art Barcelona per conèixer les galeries de la ciutat. Una ruta que acaba a la Galeria Contrast, on l'artista Xavier G. Solís acaba d'inaugurar l'exposició Estat amb Estat, Estat contra Estat, empeltada de les convulsions polítiques que ha viscut Catalunya els últims anys. Però el confinament va permetre a l'artista redescobrir obres que havien quedat en el calaix del seu taller i dotar-les d'un nou significat amb les sabates omnipresents com a símbol contra els abusos de poder. Només les classes privilegiades són les que s'han calçat històricament i amb això denotaven justament el seu poder d'estar a sobre del món i de poder trepitjar no només la natura, sinó també els altres. En esta exposición traemos a Xavier G. Solís porque pensamos que es pertinente hablar de 2 momentos muy importantes que está viviendo Cataluña. El primero, lo que es post-independencia, cómo se han generado dinámicas tanto del Estado hacia el individuo como del individuo hacia su entorno, en términos de quién afecta a quién, cómo se sigue luchando. Y el segundo momento también muy importante que se combina con este en el tiempo es la pandemia. Cómo la pandemia afecta al individuo y afecta a todas estas dinámicas. Y estamos cambiando el espacio político.